Després d'un període republicà de llibertats, de mítings, d'utilitzar el cinebosque per fer grans campanyes, etc., arriba la dictadura, es vivia totalment en la clandestinitat, sobretot no podent fer manifestacions públiques i sobretot no fent edició, opuscles, bíblies, himnaris, etc. Va ser un període molt dur per la lectura o la confusió que el nacionalcatolicisme feia de lo protestant. Eren judeo, maçones, comunistes, tots estaven al mateix sac, els que no eren fidels a la nova lectura de l'any 39. Molt emocionant, perquè esclar, tots entràvem discretament, entràvem separats, no cantàvem, hi havia un esperit de cèl·lula clandestina, o sigui, la resistència, i estàvem reunits a les cases i llavors hi havia molt foment de la pietat, unes pregàries molt intenses, sentits de la persecució, estudi, no enteníem perquè per llegir la Bíblia eren perseguits, però bueno, això passava, i per tant, quan una església és perseguida, això ho expliquen els missioners catòlics al Japó, són igleses més fermes, són més combatives, més resistents. Amb molts permisos i amb molta gestió i amb molt control es permeten unes esglésies, molt poques, i és aquest període en què en els nostres cultes existien dos polis de gabardina, dels típics, i que es posaven a la porta per controlar qui entrava i sortia. En ocasions entraven perquè ells es pensaven que el protestantisme venia amb influència nord-americana o capitalista o subversiva. I clar, quan es parlava de l'Esperit Sant, quan es parlava del cel i quan es parlava de la redempció, doncs van trobar-ho molt avorrit i van deixar de venir. El meu avi va anar a Cuba i li va anar bé. I va tornar abans de la Guerra Civil. Era asturià, però es va instal·lar a Cercedilla, a prop de Madrid. I va ajudar a formar esglésies. La primera església baptista de Madrid és finançada pel meu avi. Cuba li duria anar bé i podia permetre's aquestes coses. I tenia una gran propietat a Cercedilla, a la Sierra, una casa gran, amb uns subterranis, on va acollir una església, o va fomentar una església, i va trobar clientela en el poble. Comença el temps de la preguerra, de la guerra i el pensament de los nacionales, i és acorralat, és amenaçat, i durant la guerra ja definitivament els prohibeixen fer cultes. Aleshores, el meu avi tenia amics a Barcelona. Total, que una nit el venen a avisar i li diuen: si no marxes demà amb el camió de la llet, et venen a buscar. Els moviments de la Falange i els Jons, i els tradicionalistes, els que defensaven el moviment, aquests van amenaçar el meu pare. Perquè en aquell moment, Dios, pàtria i ley, i eren aquests de la boina vermella o la camisa blava. No hi havia diferència entre jerarquia i governadors civils. No hi havia diferència. Era el poder. I el poder havia de ser una grande i libre. Per tant, només hi havia una religió, només un exèrcit, només un partit, només una ideologia. Anaven combinats. Era un partit, un país nacional catòlic. Traïdors, no lleals, traïdors al país.